Hola, soc la Isis, soc artista plàstica especialitzada en collage i tècniques mixed mèdies. Us vull convidar al taller que faré aquesta tardor a la Casa Elizalde, que és un taller de collage mixed media. I en aquest taller què farem? Jo us vull transmetre la meva passió pel collage, que és una tècnica que ara està molt viva i que es treballa sobretot amb el paper, la composició i les imatges. A mi això m'encanta i és el que us ensenyaré, però anirem una miqueta més enllà i treballarem amb moltes tècniques i molts materials. Tècniques de pintura, aquarel·les, acrílics. Podem introduir milions de materials que tinguem a casa, cartrons, papers, fils, teles, qualsevol cosa que se'ns acudeixi ho podem incorporar al collage i això farà que tingui més riquesa. És la màgia del collage, pots posar milions de coses i a més reciclades, que és una altra cosa que a mi personalment m'encanta. Llavors, us convido a aquesta tardor que vingueu amb moltes ganes de crear, de deixar-vos anar, perquè és el que farem, de passar-nos-ho bé i atacar-nos les mans, que a mi m'encanta.